El mag valencià Jandro ha passat per assumptes interns. I continuem en assumptes interns, el programa en què la gent ve a divertir-se. Sí, i per això... ¡Que pase Jandro! On vas? On vas? Vine! Vine! Que pase, jo passo. Ja, ja, però passa't i queda't a acomiadar el programa. Per favor, un fort aplaudiment per a Jandro, recordeu. El 21 de setembre, Jandro, en la Rambleta. Descabellado. Descabellado.